Exceltur preveu una caiguda gairebé total del PIB turístic d'aquí de les Illes si la crisi del Covid-19 obliga a paralitzar el sector fins a final d'any. Balears seria la comunitat on més impacte tindria, amb una caiguda superior al 95%. Per davall quedarien Catalunya i Andalusia, i amb una caiguda superior al 80% del PIB turístic. I com veus, les Illes Canàries, segons la previsió d'Exceltur, seria del 76%. En el cas de les Balears, això es traduiria en un total de 13.520 milions d'euros entre pèrdues directes i indirectes. Suposa més del 40% del producte interior brut total de les Illes Balears. L'informe d'Exceltur destaca la incertesa del sector turístic davant la falta d'un calendari clar per poder tornar a l'activitat. Després de les declaracions de tres ministres del govern espanyol sobre el fet que la desescalada no arribaria fins a final d'any, el lobby turístic ha actualitzat la previsió de pèrdues del 80% de la facturació turística balear fins al 95%. Una de les claus serà com recuperar la confiança dels turistes quan arribi el moment de l'obertura. Tots aquells establiments que la seva, els clients i empleats, quan entrin, se'ls puguin medir la temperatura i puguin parlar de seguretat i promocionar-se com un hotel o un restaurant segur, aquells podran obrir abans. Si tots no ens ajudem i no hi ha ajuda del govern i posem aquesta tecnologia, patirem, perquè jo no m'imagino un 2021 haguem tancat tot el sector el 2020. Els sindicats i la patronal hotelera demanen conjuntament al govern central que les ajudes aprovades durant l'estat d'alarma, com els ERTOs per força major, s'estenguin al manco 6 mesos més. I tot això ha de venir acompanyat d'altres mesures financeres i econòmiques que permetin garantir la solvència de les empreses per després poder mantenir també, conseqüentment, el lloc de feina. Diverses empreses del sector, com aquesta dels ferris que connecten el Cúdia amb el port francès de Toló, ja anuncien la seva pròxima reobertura, però de moment les pèrdues econòmiques a les Balears augmenten. 293 milions només en la darrera setmana i més de 900 des de mitjan març, segons la Fundació Impulsa.